de 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Aquesta és la nova Black... A l'esquerra tenim la nova BlackBerry Torch, que és el nou model de gamma alta de BlackBerry, i que, com podeu veure, és molt semblant a l'actual model de gamma alta, que és el Bolt, que és el que tenim a l'esquerra, però amb una característica fonamental, que és que té un teclat complet a sota d'una pantalla tàctil com les dels telèfons avançats que estan actualment més de moda al mercat. De 4 a 7 de la tarda, Extra Radio.